No ha estat l'únic acte previ a Sitges de l'inici oficial del Carnaval. Entre altres destacats, també l'elecció de la reina infantil. La reina del Carnaval Infantil 2023 del Casino Prado Sobrense és Edurne Guiot. Doncs ja ho veuen, aquest és el moment en què es coneixia la reina del Carnaval Infantil de Sitges 2023. Edurne Guiot, de 12 anys, ha estat l'escollida d'entre 21 candidates que es van presentar d'un total de 55 membres que formen part de la colla infantil de la reina del Carnaval del Casino Prado. La reina infantil fa gairebé 3 anys que és membre de l'Escola de Dansa del Prado. Es pot dir que aquest any ha complert un dels seus somnis. La presentació va comptar amb la participació de tota la colla i es va poder descobrir també la disfressa que lluiran enguany. La gala va iniciar-se amb un espectacle de ball a càrrec de totes les membres de l'esplai de dansa del Casino Prado que van preparar diferents coreografies. Aquest conjunt de música, llums i colors va ser un dels actes que donen també aquest tret de sortida inicial al Carnaval Sitgetà. És una època, bueno, és la meva època preferida i doncs crec que és una època per disfrutar i molta disbauxa. Jo crec que ho portaré bé perquè sóc una noia doncs, que m'agrada molt fer diferents coses i doncs crec que ho puc fer bé. No m'ho creia perquè pensava que era un somni i doncs estic molt contenta i intentaré fer aquest carnaval inolvidable. Es té en compte la complicitat, la simpatia, com ballen, com es relacionen amb les altres companyes. És a dir, una mica, doncs, ja no sé si heu vist al final que ja són una pinya totes, no? I una mica es valora això, doncs el comportament de les nenes durant tots els dies que hi ha d'assaig, però també doncs, com parlen, com això, la simpatia que tenen i com ballen, sobretot.